Enmig d'una Hispània immersa totalment en la modernitat del segle XXI, ja ningú recorda els vestigis de l'imperi romanià. Ningú, no pas. Una ciutat vora el Mediterrani encara sobreviu. Tarracònia. No entenc com és que jo he de venir sol d'excursió quan podrien acompanyar-me els meus companys, rivals de candidatura, no? En Josep Fèlix, l'Alejandro... És que... No, hauríem de trobar alguna activitat que fes que fossin com aquestes formigues, oi? Que totes treballen en la mateixa direcció. Fer que les galeres de Tarracònia arribessin a port gràcies a remar tots junts. Però quina podria ser aquesta activitat, no? Oh! Com no se m'ha acudit abans? Castells! Que només hem de fer castells, hem de formar tots una gran pinya que faci que aquests castells s'aixequin fins al cel i fer que Tarracònia toqui el cel amb la punta dels dits gràcies a que tots treballem junts en aquesta pinya. Josep Fèlix, hem de fer castells. Hem de fer castells. Alejandro, vine, no pots? Alejandro. Vaig aprendre que és una qüestió de convicció que els somnis es facin realitat. Això és un repte molt alt. Cojones. Seny. Vinga, va, amunt! Vinga, amb força. No em tornaran a enganyar. Por Dios, qué molesto es este pito. Vinga, pit i amunt! Ara us semblaven més baixos? Força. Vinga, victòria. Pues no es para tanto. Ja el tenim, eh? Ja està, el portem molt bé. Vinga, 3 passos per Tarracònia. Tendría que hacer más ejercicio. Fot-li, que ets de Reus. Vinga, és l'aleta. Això. Bueno, és important intentar-ho, eh? Sent mal.